Sabies que avui Barcelona ha donat una passa més per reutilitzar les aigües de dutxes i banyeres? Aquestes aigües s'anomenen aigües grises i després d'un petit tractament es poden tornar a utilitzar per a les cisternes del vàter, pel reg i per la neteja. Avui dia, més de 100 municipis tenen la seva ordenança d'aigües grises, però l'aprovació inicial de la capital catalana és una gran notícia. Tot i això, Aigües Vida i Enginyeria Sense Fronteres creiem que aquesta proposta és insuficient. Mentre la majoria de municipis obliguen els edificis nous o rehabilitats a partir de 8 habitatges a comptar amb un sistema d'aprofitament d'aigües grises, Barcelona ho farà a partir dels 16 habitatges. Això farà que l'impacte de l'ordenança només suposi un estalvi anual del 0,07% del consum d'aigua domèstic de la ciutat de Barcelona. Però Barcelona és la ciutat que més aigua consumeix a Catalunya i, per tant, hauria de fer esforços proporcionals. A més, denunciem que l'Ajuntament no ha fet cas dels resultats del procés de participació que ell mateix va obrir, on demanàvem incloure inversions sobre el parc d'habitatges actual, regular mesures d'estalvi a tots els edificis i obrir línies de subvencions i bonificacions per a promoure l'estalvi d'aigua. Finalment, les entitats en defensa de l'aigua anunciem que presentarem esmenes a l'ordenança per tal de millorar-la i fer que Barcelona estigui a l'alçada en la lluita contra l'emergència climàtica. Seguiu-nos si voleu estar informades.